avis i àvies de les residències geriàtriques i els alumnes de les escoles realitzen, en el marc del treball educatiu de la Fira dels Somnis, una activitat intergeneracional sota el títol de Somiem Junts, Petits i Grans. La proposta gira aquest any entorn de la commemoració del centenari de l'arribada del tren a Balaguer. Un dels centres participants és l'Escola Montroig de Balaguer i els alumnes de sisè d'aquest centre han visitat els avis de la residència Santa Maria per fer-los entrevistes i saber com era el tren en el passat. Ho explica Jaume Vidal, tutor de sisè A de l'Escola Montroig. Cada grup tindria un padrí adjudicat i llavors, aprofitant els centenaris del tren, és l'activitat que anava, no? Que ens expliquessin ells alguna història o directament ells van preferir fer alguna entrevista, perquè el resultat final ha de ser una mena de reportatge on hi haurà les preguntes que ells han fet amb les respostes, una fotografia que hem fet ara amb el grup, i s'exposarà tot el dia de la Fira dels Somnis. Durant les entrevistes, els joves han pogut saber com era el tren abans o quan podia costar un viatge. Pere Vergés, un dels residents, explica algunes de les preguntes que li han realitzat. Si anava ràpid, lent, i si es pagava amb pessetes, i això, si havia viatjat molt, jo he dit que bastant. Entrenc bastant. Gorka Agudo i Júlia Montero, alumnes participants a l'activitat, expliquen també algunes de les respostes que més els han sorprès. Ens han dit com era el tren abans, que ha canviat molt d'avui en dia, perquè abans anava més lent i valia molt menys abans que ara. També ens han dit que abans s'utilitzava molt el tren, perquè hi havia nens que, per exemple, anaven a veure la seva família en una altra ciutat o en un altre poble. Doncs a nosaltres ens ha tocat un padrí que es deia Pere i ens ha respost molt bé. Ens ha dit una miqueta com era per dins, els diners que costava, com era. Ens ha dit una cosa que ens ha interessat molt, que abans es ficaven com en una guardiola els diners i no et venien a recollir. El resultat d'aquest treball serà exposat durant la Fira dels Somnis, el proper 5 de maig. A l'activitat Somiem Junts, Petits i Grans, hi participen aquest any més de 20 centres educatius i diverses residències de gent gran.